Bona tarda. El govern es planteja el tancament perimetral de Catalunya. Ho avança TV3 després que el govern espanyol hagi descartat el confinament domiciliari. La Generalitat tampoc descarta prendre altres mesures. La decisió es coneixerà en les pròximes hores, potser demà, però arriba després que el secretari general de Salut, Marc Ramentol, hagi recomanat implantar noves restriccions davant el risc de col·lapse sanitari. A l'Aragó ja es va decretar el tancament perimetral de la comunitat fins el 9 de novembre, una mesura que afecta a veïns de la Terra Alta que viuen a cavall entre els dos territoris i que ara han de justificar cada cop que creuen la frontera. L'equip de govern de Tortosa portarà al pròxim ple l'aprovació de nous ajuts als restaurants sense tenir garantit el suport de l'oposició. Meritxell Roger els ha demanat que es replantegin la seva postura després de diversos comunicats on van reclamar a l'alcaldessa més diàleg. El govern de la Generalitat està ultimant prendre noves mesures, com seria el tancament perimetral. Segons ha avançat TV3, el govern s'estaria plantejant el tancament del país o bé tancant municipis. Amb això es descartaria el confinament, ja que no queda emparat amb l'estat d'alarma aprovat pel govern espanyol el passat diumenge. No es descarten altres mesures. En qualsevol cas, està previst que s'anuncien en les pròximes hores o demà i que entren en vigor aquest divendres. Ahir, el secretari general de Salut, Marc Ramentol, va alertar que les dades de contagis a Catalunya són preocupants i que caldria pensar en quines mesures s'han de treure o s'han d'afegir per abaixar la corba. Ramentol va assegurar que ara la prioritat no és abaixar els contagis, sinó evitar el col·lapse del sistema sanitari. Les xifres de contagis que tenim a dia d'avui són insostenibles. Per tant, si som capaços, si hem estat capaços amb aquesta primera onada de mesures de frenar aquesta acceleració de nous casos, ara el que necessitem és desaccelerar-la, és que baixi, és que l'epidèmia a Catalunya deixi d'estar en expansió. Precisament la comunitat d'Aragó ja va decretar el tancament del seu territori, una mesura que afecta de retruc als territoris limítrofs, com la Terra Alta. Alguns veïns han hagut de recuperar els documents d'autoresponsabilitat que els autoritzen a poder creuar d'una comunitat a l'altra, ja sigui per motius laborals o per visitar familiars. El problema de les fronteres tancades per la crisi sanitària es torna a repetir. Veïns i veïnes de la Terra Alta, comarca limítrofa a la comunitat d'Aragó, han hagut de recuperar els documents d'autoresponsabilitat que els autoritzen poder creuar de comunitat autònoma. Els veïns i les veïnes del nostre municipi no poden creuar aquesta frontera, diguem-ho així, al municipi proper de Vall d'Arròs o Queretes, que el tenim a 8 minuts. Què suposa això? Suposa que coses habituals i bàsiques, com és anar a fer la compra o anar a veure a familiars, ara queden reduïdes, queden limitades. I és que a partir del dilluns Aragó es va confinar fins el 9 de novembre. Maria Rosa és una veïna d'Arnes que té els seus pares a Vall de Roures, que es troba a només 11 quilòmetres del municipi. Per anar-los i aportar menjar o veure'ls, ha de portar els documents d'identitat dels seus progenitors per justificar creuar la frontera. Una mica d'incertesa, no? Perquè jo tinc feta la fotocòpia del carnet de mons pares, que em van demanar l'altra vegada, l'altre confinament, i de la fulla d'empadronament dels dos, i com són gent gran, teòricament puc vindre a portar-los alguna cosa de menjar, si necessiten, o portar-los al metge, si em fa falta. Però, bueno, no obstant, em fa com una mica de cosa tindre que creuar i pensar que em poden multar o no, esperem que no. Però sense anar més lluny, molts pagesos d'Arnes tenen les seues finques a Aragó i no saben si poden anar-hi en el cas que no s'hi dediquen professionalment. La gent té terres a Aragó, i clar, no sabem molt bé si podem passar a treballar les terres, si no podem passar. En el cas nostre tenim terres i a part tenim granges,
nosaltres hem emitit el certificat d'empresa i el portem nosaltres els treballadors i en principi no mos diuen res. Tot i que els bars i restaurants estiguin tancats, aquest cap de setmana el sector hoteler tenia reserves que s'han cancel·lat pel confinament d'Aragó. Eren uns senyors, un grup de moteros que venien de la zona d'Albacete i tenien reservats divendres i dissabte i em van trucar, bueno, dient-me que això, que com que tenien programat visitar al mateix temps Aragó i formar part de la ruta, pues que anul·laven les reserves. Les fronteres autonòmiques han estat protagonistes en els darrers dies. Les Terres de l'Ebre es troben a cavall entre Aragó i València, comunitats que tenen mesures sanitàries diferents que Catalunya. Durant el primer cap de setmana del tancament de bars i restaurants catalans, van ser molts els veïns i veïnes ebrencs que van aprofitar per fer turisme gastronòmic a aquestes comunitats veïnes. Les xifres de la pandèmia no paren de créixer al territori. El risc de rebrot ja és de 963 punts i en poblacions com la Ràpita s'ha enfilat als 2.654. La situació és alarmant, segons ha constatat la delegació territorial del govern, que va anunciar ahir un increment dels controls policials per fer complir les mesures de protecció i el toc de queda. Davant d'un cap de setmana d'una castanyada amb toc de queda, s'intensificaran els controls policials per assegurar que es compleixen les mesures de seguretat. Controls d'alcoholèmia, de vigilància de l'ús de la mascareta i la mobilitat de la carretera. Durant la nit del dilluns, els Mossos ja van interposar 9 denúncies per incompliment del toc de queda. Voldríem que el sopar de la castanyada se convertís en un dinar. Tornem a engegar una mena d'operatiu similar al que vam tindre quan estàvem tots confinats. El delegat territorial de la Generalitat, Xavier Pallarès, ha indicat que s'extremarà la presència policial al carrer degut a la situació alarmant a les Terres de l'Ebre per l'increment dels contagis per coronavirus i la taxa de rebrot. L'última actualització de salut del dilluns situa el risc de rebrot a 882 punts a la regió sanitària. Al Baix Ebre són 1.105 i al Montsià 986, les dues comarques amb l'índex més elevat arran els darrers brots. De fet, Pallarès ha assenyalat que els preocupa i molt el brot que afecta l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, que ja afecta a 27 treballadors positius i 114 aïllats. I ha afirmat que la pressió assistencial al territori és molt elevada. Tenim unes dades que són, si més no, alarmants en quant a nivell de la regió sanitària. Aquestes dades alarmants les fixem en un alt índex de rebrot i unes taxes que estan per damunt del màxim, que nosaltres considerem normal. Els controls policials també vigilaran la mobilitat dels temporers que treballen en la campanya dels cítrics, on s'estima que hi hagi uns 4.000 temporers que vagin als camps a treballar. Per una altra banda, Pallarès també ha cridat al sector de la restauració i als centres d'estètica a que s'apuntin als ajuts econòmics del govern de la Generalitat, que s'obrin el dimecres i es poden fer telemàticament. Que tenen aquest ajut, que insistim, és un primer ajut totalment insuficient, però és un primer ajut. Entenem la situació del sector dels bars, restaurants, que ho han fet molt bé, però malauradament porten una setmana i pico la situació en la que es troben, però, insistim, tal com us vam comprometre com a govern de la Generalitat de Catalunya, se va poder rascar del Departament d'Economia aquests 40 milions d'euros que esperem que com a mínim puguin ajudar com a primera mesura al sector de bars i restaurants i centres d'estètica. Finalment, Pallarès ha explicat que els Mossos han interposat 26 denúncies per l'incompliment de les mesures sanitàries als espais públics aquest cap de setmana. Des del març fins al dia d'avui s'han interposat 5.400 denúncies a totes les Terres de l'Ebre. Doncs fem repàs ara les dades del coronavirus a les Terres de l'Ebre, que, com hem dit, segueix disparat i sense fre. Aquest dimecres l'índex ha batut un nou rècord, l'índex de rebrot, i se situa en 963 punts. Això són 81 més que ahir, en una situació general cada cop més crítica. D'altra banda, el Departament de Salut ha comptabilitzat 59 nous positius per Covid, el que sumen un total de 3.459, dels quals 3.257 confirmats per proves PCR. Ara mateix l'índex de la velocitat de propagació està en 1,56, que són més que la jornada anterior, i actualment hi ha 44 persones hospitalitzades per contagis, 3 menys que ahir dimarts, de les quals 10 es troben a la unitat de cures intensives de l'Hospital de Tortosa. Són 2 més que ahir. El nombre de defuncions es manté en 70.
I com els hem avançat abans, el govern de la Generalitat segurament el divendres anunciarà noves mesures per intentar frenar l'avanç de la pandèmia. I sobre això, el president de l'Associació Catalana de Municipis, Lluís Soler, va dir, va assegurar que els ajuntaments se senten exclosos de la presa de decisions del govern i reclama que s'escolte la veu dels municipis i que se'ls compense pels serveis extra que estan oferint a la ciutadania. A més, demana millorar en la comunicació de les mesures. Explicar-ho bé i que no anem a cop d'improvisació, que no hi anem, però que en tot cas sembla que hi anem, no? I que molta ciutadania diu, estem parlant diumenge del toc de queda, acaba sortint publicat mitja hora abans de l'hora punta, no? De les 10 de la nit, el butlletí oficial, el diari oficial, i l'endemà ja comencem a parlar del confinament domiciliari. I, per tant, aquesta improvisació el que crea és moltíssima incertesa a la població i molta desconfiança. Els nous ajuts als sectors de la restauració i l'estètica de Tortosa pengen d'un fil. Ahir, els grups de l'oposició van votar en contra en comissió informativa. Tot i així, l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ha anunciat que portarà a votació la convocatòria en el pròxim ple per dilluns de la setmana que ve. Per això, ha dit, reclama a l'oposició que canvien la seva postura. El govern municipal de Junts i el PSC portarà al ple els ajuts de 400 euros a la restauració i l'estètica, tot i no comptar, de moment, amb els vots per aprovar-los. Després de dues comissions informatives, l'última ahir, l'oposició ha refermat el seu veto, segons els comunicats que han enviat als mitjans, perquè no són suficients i perquè l'alcaldessa no els ha volgut negociar. Roger va tornar a respondre a Movem, Esquerra, Ciutadans i la CUP. L'alcaldessa va explicar que els terminis administratius són llargs i que cal aprovar els ajuts el més aviat possible, i va desafiar a l'oposició a presentar un govern alternatiu o a deixar governar. He incorporat al proper ple aquestes propostes, tot i comptar amb el vot en contra dels quatre grups, perquè entenem que fan falta, perquè són necessàries i perquè este vot en contra d'aquests quatre grups polítics no acaba perjudicant-me a mi com a alcaldessa ni al govern municipal, acaba perjudicant a les famílies que deixaran de tindre aquesta ajuda. Els demano, per tant, que rectifiquen d'aquell dilluns este vot en contra. Som un govern que té legitimitat per governar i que, com he dit, vol fer-ho. I si, com ha dit el senyor Jordà, l'oposició, textualment ha dit avui al matí, tenen majoria absoluta, el que han de fer és o presentar una alternativa de govern o, en cas contrari, deixar treballar, deixar governar. L'alcaldessa de Tortosa ha insistit en el seu rebuig al tancament de bars i restaurants decretat per la Generalitat. Reclama a l'Estat i al govern català que no deixen sols els municipis i reconeix que voldria que l'Ajuntament tingués més recursos per ampliar els ajuts. Els ajuntaments no som els responsables de la situació que estan vivint les empreses. Ho és el govern de la Generalitat i també el govern de l'Estat, que van prenent mesures que la majoria de la ciutadania encara no entès i que a la vegada estan demostrant un grau d'improvisació preocupant, que no ens deixen els ajuntaments donant la cara davant la pandèmia sense tindre la responsabilitat i amb les mans lligades i sense els recursos necessaris. Evidentment que ens agradaria donar més recursos, clar que sí, evidentment. I que aquests recursos, aquests 400 euros, són insuficients? Segurament que sí, però és el nostre granet d'arena, el que necessiten, el que reclamen i el que reclamem, i el que reclamo com a alcaldessa és que es torni a recuperar l'activitat i que es torni a obrir, que es deixi obrir per part del govern de la Generalitat. El ple per aprovar la partida de 150.000 euros i la modificació de les bases dels ajuts s'havia de convocar aquest dimecres. Finalment es votarà aquest dilluns 2 de novembre en sessió ordinària del ple. Seguim a Tortosa perquè els bombers de la Generalitat han donat per extingir l'incendi que va cremar ahir a la zona de la Fullola. El foc es va declarar aquest dimecres a primera hora de la tarda, prop de la bassa de les Collades, i va arribar a cremar 1,5 hectàrees de vegetació, segons agents rurals. Els bombers el van donar per extingit a 11:15. La presidenta de l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre, Maria José Fernández, s'ha mostrat contrària a la mesura de tancar bars, restaurants i centres d'estètica, tal com va decretar fa uns dies el Procicat. Si tal com es preveu la mesura s'allargui per als empresaris ebrencs, això suposarà que molts establiments no podran aguantar la situació i es veuran abocats a baixar la persiana. En aquest sentit, l'AS demana ajuts directes als sectors que més estan patint la crisi i avisen que no és hora de plantejar una pujada de sous ni un increment d'impostos.
hi haurà moltes empreses, molts petits empresaris que no podran aguantar-ho, que hauran de baixar la persiana. No es pot, o sigui, no, i, a més, i sobretot els que tinguen, imagina't els que tinguen treballadors al seu càrrec, no? Perquè és que ja no vull ni pensar-ho. Vull dir, en fi, això és una situació molt complicada. A mi em consta també, perquè n'he parlat en molts restauradors i moltes persones del sector, n'hi ha moltíssimes famílies que viuen d'aquest sector i bueno, que estan invertint tot el que tenien i el que no tenien, o sigui, estan invertint el que tenien per aguantar la situació i s'estan endeutant per poder mantindre encara aquesta situació, tirar-ho endavant. El sentit de que bueno, s'ha comentat, no?, el tema d'augment de sous i tot això, penso que no és el moment, igual que no és el moment de muntar impostos i altres mesures que també s'està comentant. N'hi ha altres països, com per exemple França, Itàlia i altres de la zona europea, que han fet tot el contrari, o sigui, baixant impostos, per exemple. O sigui, és qüestió de buscar entre tots mesures que realment ajuden tant a l'empresa per a tirar endavant, per a que no tingui que tancar la seva empresa, i a la població en general, perquè hi ha molta part d'aquests impostos que va a les empreses, però altres realment també van a la ciutadania. El PSC de l'Ebre denuncia que la pobresa infantil, que afecta el 34% de la població a Catalunya, s'ha agreujat amb la pandèmia i, tot i les bones actuacions, com les begues menjador davant el tancament de les aules, s'han de prendre altres mesures per part de la Generalitat. En aquest sentit, els socialistes reclamen facilitar espais per cuidar dels menors per quan els pares treballen. Pel que fa a la bretxa digital, consideren que s'ha de dotar els xiquets i xiquetes que ho necessiten amb el material necessari per si han de seguir les classes per internet. Finalment, remarquen que la dotació econòmica del govern espanyol per als centres educatius, que altres autonomies han utilitzat per a la contractació de personal docent, i fer abaixar les ràtios, però que a Catalunya no se sap en què s'ha invertit. A Barcelona han obert 4 locals amb monitors per a que cuiden d'estos xiquets. Nosaltres entenem que això no li podem demanar als ajuntaments de les Terres de l'Ebre, perquè no tenen mitjans i, a més, no és la seva competència. És competència de la Generalitat, això. Per tant, sí que hauria de coordinar-se amb els ajuntaments a veure quin tipus d'ajudes se necessiten els xiquets de la ciutat o del poble. Que als pobles potser és menys greu perquè els pobles petits la gent se coneix més tots i uns ajuden als altres, però Tortosa, Amposta, la Ràpita del Tebre ja no són tan petits. El Covid és un agreuge més al que està passant ara mateix a les aules. Com no en teníem prou, una mica més. Crec que és el moment de ficar-nos ja en marxa i començar a treballar per l'educació dels nostres fills. Aquesta setmana, la selecció espanyola absoluta i júnior d'espasa masculina es preparen a les instal·lacions del Centre de Tecnificació de les Terres de l'Ebre d'Amposta. Entre els seleccionats hi ha 3 ebrencs de la sala d'esgrima d'Amposta. No se puede entrar así, es pequeñito. A la sala d'esgrima del Centre de Tecnificació d'Amposta, una de les millors instal·lacions d'Europa, el combinat espanyol pot entrenar tàctica i tècnicament en unes condicions òptimes. Poder entrenar de forma més continuada i més seguida del que estem fent a Madrid últimament, no? Ja que aquí tenim la possibilitat de fer doble sessió i a Madrid, per qüestió de temps, instal·lacions i tal, només ens permet fer una sessió al dia, així no perdem el ritme d'entrenament que portàvem fins ara. A banda d'Àngel Fabregat, en la concentració de la selecció absoluta també hi entrenen l'ampostí Eugeni Gavaldà i el tirador de Sant Jaume d'Enveja, Gerard Gonell. Sí, Gerard Gonell està, Eugeni Gavaldà. La veritat és que sempre en els últims anys han vingut portant 3-4 persones a l'equip nacional d'aquí d'Amposta i això és un clar exemple de que les coses s'estan fent molt bé. No? Una selecció on només caben 4, 2 són d'Amposta i és algo important. A priori, un dels objectius marcats per aquesta concentració era preparar les Olimpíades de Tòquio 2021, però el futur de la competició a hores d'ara és una incògnita. Aquest any és un any complicat, perquè l'objectiu primer era la classificació olímpica. El que passa és que tot el món dubta si es faran o no es faran les Olimpíades. Aleshores és complicat perquè dependrà, en principi, l'objectiu número 1 és intentar classificar-se per als Jocs Olímpics.
per això tindrem que esperar al mes de març, que és quan se confirma si realment se fan o no se fan les Olimpíades. El repte més immediat per als tiradors de la sala d'esgrima d'Amposta és el Campionat d'Espanya de novembre. A falta d'aquesta prova, que veurem si s'acaba disputant, el conjunt ampostí lidera el campionat. Acabem l'Ebre Notícies migdia. Gràcies per la seva companyia. Tornem a les 6 en punt amb l'informatiu edició vespre amb Josep Pitarch i sempre la informació disponible a ebredigital.cat. A reveure.